L'Agència Catalana de l'Aigua té com a objectiu la preservació i recuperació dels ecosistemes aquàtics. La custòdia fluvial és un instrument que permet la cogestió amb entitats privades de tipus ambiental i entitats públiques com ara ajuntaments i entitats supralocals com ara consorcis. La custòdia es fa mitjançant convenis. Aquests convenis són de durada de 4 anys i permeten desplegar a través de programes d'acció diferents actuacions per a la recuperació i la preservació d'aquests ecosistemes aquàtics. La custòdia fluvial pot tenir lloc a tots els sistemes d'aigües superficials que es troben a terra ferma d'aigües dolces, salabroses o salades, en ecosistemes fluvials com rius, rieres, rierols, illes, galatxos, etc., i en zones humides com llacs o estanys, aiguamolls, estuaris i altres aigües. L'Estany de Sils és un espai natural protegit que trobem a la plana de la Selva. En ell hi trobem diferents hàbitats associats a zones humides. La gestió d'aquest espai es du a terme gràcies a un conveni de custòdia amb l'Agència Catalana de l'Aigua i a una comissió gestora, on hi trobem diferents entitats representades, com la Fundació EMIS, l'Agència Catalana de l'Aigua, la Fundació Catalunya La Pedrera i també l'Ajuntament del municipi on ens trobem ara. Gràcies a aquest conveni s'ha pogut crear un pla de gestió a curt termini amb els objectius de preservar la biodiversitat, els processos ecològics i la fauna i la flora que trobem i els seus hàbitats associats. A través d'aquest pla de gestió el que es planifica és unes actuacions cada any per seguir el full de ruta i poder-les assolir en un termini d'1 any. Aquests objectius estan associats a conservació, educació i també als visitants que visiten aquest espai. En aquest sentit, aquest any s'ha acabat la renovació del punt d'informació de l'estany. És on el visitant rep la benvinguda, se li explica què trobarà aquí dintre i es recalca unes miques les normes de comportament que s'han de seguir quan es visita un espai natural protegit. Des de 2017 fins ara, l'agència ha signat 16 convenis de custòdia fluvial i ha atorgat 9 subvencions en aquest període per valor de 500.000 euros. Pel període 2021-2022 s'atorgaran nous ajuts per import d'1,1 milions d'euros. L'any 2017, la CINIA assigna amb l'Agència Catalana de l'Aigua un conveni de custòdia fluvial per a la conca del riu Gaià. Aquest conveni inclou unes accions de seguiment, millora i recuperació de la biodiversitat del riu dirigides a la millora de la qualitat dels hàbitats fluvials. Aquestes actuacions es porten a terme promovent el voluntariat ambiental amb la participació de la gent del territori i l'educació ambiental amb la participació de les escoles i instituts de la conca del Gaià. Un dels projectes que tenim per fer el seguiment dels agents biològics del riu és l'Empescat, que és un cens de peixos del riu Gaià amb el que avaluem la quantitat i la salut dels mateixos alhora que la qualitat i la temperatura de l'aigua. Tenim altres projectes destacats com són la millora de l'hàbitat i la reproducció de la salamandra, la reintroducció de la tortuga de rierol, el control i seguiment de fauna invasora com el bisó americà o la reintroducció del cran de riu. La construcció de l'embassament als anys 70 aquí al municipi del Catllar va provocar la interrupció del cabal natural al tram baix del riu. Al 2010, l'ACA i Repsol, l'empresa gestora de l'embassament, signen un acord de col·laboració per alliberar cabal ambiental i aconseguir així que l'aigua arribi fins a la resclosa d'aquí del Catllar, que és un espai natural recuperat. A partir d'aquí es pacten un seguit d'alliberaments de cabal generador que deixen anar alhora molta quantitat d'aigua i arrosseguen fangs que permeten la impermeabilització de la llera del riu, aconseguint així que l'aigua arribi fins al mar. En conclusió, podem dir que els acords de custòdia són tan importants perquè permeten a les entitats ambientals jugar un paper clau en la conservació i, a través d'aquestes entitats, la societat podem implicar-nos activament en la conservació dels rius. L'agència finança el 100% de les actuacions acordades en les que s'inclouran com a objectius les millores de la geomorfologia, millora de la connectivitat, recuperació d'hàbitats, eliminació d'estructures i infraestructures en desús i altres pressions,
plantacions d'espècies vegetals pròpies de comunitats de ribera, control i eradicació d'espècies invasores, eliminació de runes i o andròmines i actuacions de manteniment d'altres actuacions realitzades anteriorment. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.